Avui us explicaré un conte que està darrere meu. Es diu El Blai i la seva ombra. Em dic Blai. I aquest conte es diu Blai. Qui diu Blai? Semblava un dia qualsevol. Un dia com tots els altres, però quan en Blai es va llevar... Però qui ets tu? Va preguntar en Blai. Soc la teva ombra, va dir l'ombra. No hauries de ser terra. És que tenia una mica de gana. Després d'esmorzar, en Blai va sortir un fantòm i l'ombra el va seguir. Va dir el Blai. Em sembla que hauries de tornar a enganxar-te a terra. És que tinc ganes de veure la ciutat. Aquell dia l'ombra el va seguir a tot arreu. Torna a terra, torna a terra. Què diu? En Blai va començar a impacientar-se. Em sembla que és l'hora de que tornis a fer d'ombra. I l'ombra no li va respondre. El Blai va pensar maneres de fer desaparèixer la seva ombra. Tallar-la a bocins, però no va servir de res. Va deixar-la ben xupa, però tampoc no va servir de res. Aspirador, all, ataca Rex. Rex, potser és el Rex. Li va dir que l'ataqués, per què? Perquè... no sé. Se'l mengés? No. I mira què li feia l'ombra. Les cigolles? Sí, potser l'ombra no era tan dolenta. Jugaven a beisbol, a fet i amagar, a policies i lladres, a fer una competició de menjar gelat, fer esquitxades descomunals. Després de jugar una bona estona, va dir l'ombra. Vaig a fer una becaina i va desaparèixer. De sobte en Blai es va sentir sol. Oh! Aquí no diu res. Blai i el Rex estan molt tristos perquè ja no poden jugar amb l'ombra. Perquè ha desaparegut l'ombra. I va començar un altre dia, però quan en Blai es va llevar i va anar al lavabo. Però qui ets tu? Sóc el teu reflex. L'ombra ja no hi era i ara ha fet un nou amic que era el reflex. Bup, bup. Quin gos, quin gat, aquest conte s'ha acabat. Quin gos, quin gat, aquest conte ja s'ha fet.